El que també hem fet molt bé i el que hem de continuar fent bé, Francesc, és el manteniment de la situació econòmica del nostre poble. La liquidació d'aquest exercici és un indicador cabdal per entendre quina situació econòmica tenim al nostre municipi. Tenim un superàvit de més d'1.750.000 euros al poble. Sabent en totes les... Sabent d'on venim. Sabent d'on venim i és una cosa que cal tindre en compte i cal posar en valor. Este superàvit, nosaltres aboguem per fer una gestió responsable d'aquests diners. El fàcil en aquestes èpoques, a pocs mesos de les eleccions, seria fer inversions de cara a la galeria. Però sabem que això no ho hem de fer, perquè hem de mirar l'interès col·lectiu. I el que hem de fer en aquest superàvit, creiem que és aplicar-lo a reduir el deute. El que farem serà reduir més d'un 76% els passius econòmics del nostre Ajuntament i, per tant, reduirem enormement el deute. Per ficar un exemple, a principi de mandat teníem un deute al nostre Ajuntament de més de 300 euros per habitant i ara ens trobarem en un deute aproximadament de 50 euros per habitant. I això s'ha de posar molt en valor sabent les inversions que hem fet, les inversions que venen i sabent que estem a pocs mesos de les eleccions i que, per tant, la nostra intenció és deixar un Ajuntament sanejat per aquell grup municipal que governa en un futur. Esperem que siguem nosaltres.